Pau, encara no has acabat de parar taula? Ja està, ja l'he parada. Vinga, Tortuga, que se'ns cremarà el sopar. I què hi ha per sopar? Tronquets de peix i gelat. Que bé! Hola, què? Ja feu un sopar ben bo? Sí, mare. Doncs jo vinc perquè he de fer un pastís d'aniversari pel pare. Un pastís, que bo, que t'hi podem ajudar, sisplau. I és clar, fill, però que no voleu sopar primer. Fa una olor boníssima, això que has fet. Au, no te'n riguis, és un sopar de mentida. Hem de ficar tots els ingredients dins d'aquest bol. Qui vol posar 2 tasses de farina? Jo, mare, jo vull ficar-hi la farina. Molt bé, Pau, té. Primer omplen la tassa, amb compte. Aviam, Teo, ajuda'm. Atxum! Apa, Pau, què fas? L'has abocat tota. És que el paquet pesa molt. No passa res, fes-ho amb la cullera. Mira, així, molt a poc. Ja ho sé fer, mare, ara ho provo jo, I després hi abocarem els ous. Que els puc batre jo, mare. Sí, Teo, això ja ho saps fer. Apa, quiets! Mare, mira, la Cleta també els vol batre. Cleta, no siguis dolenta. Ja està, ja he acabat. Molt bé, Pau. Ara necessito coses de la nevera. Teo, em pots portar la mantega i la llet mentre jo hi afegeixo el sucre? Ja t'ho porto jo, mare. Per què no m'ho porteu entre tots dos? Sí, mare. Aneu amb molt de compte, eh? Té, Pau, tu agafa la mantega. Nens, no us descuideu l'ampolla de llet. Té, mare. Molt bé. Va, aboca-hi la llet, Teo. N'hi haurà prou, mare? Amb això ja farem. La Cleta plora, pobreta. El soroll de la batedora li fa por, oi, mare? Au, no tinguis por, Cleta. No et farà res, de debò que no. Molt bé, Pau. Ja està a punt. Quina bona cara que fa, que el puc tastar, mare. No, encara no hem acabat de fer-lo. Primer l'hem de coure al forn. Quines ganes tinc de tastar-lo. I quanta estona ens haurem d'esperar, mare? Uns 20 minuts, només. Apa, mare, 20 minuts? Això és molta estona. Mireu, ha quedat una mica de massa. Si voleu, podeu fer galetes per entretenir-vos, però en compte. Sí, que divertit, molt bona idea. Molt bé, té. I aquesta per tu, fill. Mira, mare, és així com es fa servir el corró? Sí, Pau, molt bé. Em fa l'efecte que quan siguis gran seràs cuiner, tu. El barret blanc et quedarà molt bé. Mira, mare, he fet unes galetes amb un forat al mig, oi que sóc llest? Sí, Teo, ets molt llest. Al pare li agradaran molt, també. El pastís ja deu estar fet. Quina olor més bona, em sembla que me'l menjaré tot. Però què farem si al pare no li agrada? Segur que li agradarà i li farà molta il·lusió que li haguem fet tots 3. Ja està. Renoi, que maco que ha quedat. Que hi posarem espelmes, les vull posar jo. Encara no, Pau. Primer l'hem de decorar amb més coses perquè faci més bona cara. I com ho farem? Ja ho veuràs, fixa-t'hi bé. Ostres! Que bo! I després hi posaràs més coses al pastís del pare? Sí, hi posaré unes quantes cireres. Que bones les cireres, en puc agafar una? Sí, jo també en vull. Em puc agafar una? Va, mare, sisplau. Apa, teniu una per cadascú. Gràcies. Gràcies, mare. Que et podem ajudar a fer això, mare? Sí, i tant, se n'han de posar moltes. Ui, que maco que ha quedat, oi que sí, mare? Sí, ho heu fet molt bé, tots dos. És que som molt llestos, oi? Sobretot jo. No sé pas què faria sense nosaltres, mare. No ho sé pas. Que t'ho passis molt bé. Moltes felicitats. Vinga! Caram, nois, el pastís de la mare és tan maco que no sé pas si menjar-me'l. És preciós. En Pau i jo hem ajudat la mare a fer-lo per donar-te una sorpresa, pare. Doncs si també l'heu fet vosaltres, segur que encara és més bo. N'hi haurà per llapar-se'n els dits. Va, doncs, que em moro de gana. I jo també, Pau. I jo també. Eu sou
Heu anat mai amb el col·legi a veure com és una granja? Al pròxim episodi, en Teo i els seus companys de classe hi aniran. I s'ho passaran d'allò més bé aprenent coses sobre els animals. Per què no veniu amb nosaltres a aprendre com és la vida en una granja?